Un dilluns més seguim des del Primer Cafè presentant-vos als nostres veïns i veïnes, als dels nostres municipis i pobles, que avui ens han portat fins a Canet de Mar. I és que amb la de programes que portem, que en portem més de 200, semblava mentida que encara no haguéssim passat per una part de la història de Canet de Mar, i més quan hem parlat de l'Odeón, hem parlat de cultura i hem parlat de molts grups i vaja, que la Trinca també havia de sortir per un lloc o altre, i era molt fàcil perquè Canet de Mar està tan vinculat a la Trinca que era gairebé impossible separar-lo. Però bé, nosaltres avui li hem demanat al Barbut, per tant, molts ja us haurà vingut la imatge al cap, que es passi pel Primer Cafè i que ens vingui a fer una mica de 5 cèntims de com va començar tota aquesta aventura de ser cantant i moltes altres coses que fins fa poquet l'ha portat ara a treure un altre treball, la Brinca, que també en parlarem. La Trinca, la Brinca, d'això també ens ho explicarà ara. És en Miquel Àngel Pasqual, que el tenim aquí amb nosaltres. Miquel Àngel, molt bon dia. Hola, bon dia, malgrat que sigui dilluns. Malgrat que sigui dilluns, exacte. Sí que a més d'un li està costant una miqueta al Barbut de la Trinca. De fet, segur que molta gent encara et coneix per aquest mot, no? Pel Barbut i grassonet. Quan no estava gras en absolut, pesava 20 quilos menys que ara, però bueno, és igual. Però vaja, el millor... No, l'imatge és l'imatge. I això es va quedar. El cabell llarg i la barba frondosa i la cara de pa de ral que he tingut de naixement, doncs, clar, em feia molt més gras. I és que la Trinca, jo diria que no només va marcar tota una generació, sinó que avui dia encara segueix sortint, encara segueix tenint vigència, és a dir, si agaféssim els temes, tot el que vau tractar, tot el que del que us veu riure, perquè realment era tot en clau d'humor, avui dia tindríeu material per treure uns quants treballs, És que només vàries de les cançons, n'hi ha diverses que estan absolutament d'actualitat, i això, vaja, a mi em fastigueja molt. Allà ningú ens va cridar per fer de profetes. I malament rai, que ho som. Podríeu haver fet un llibre parlant del futur. No, ja vàrem fer unes cançons. Com va néixer tot això de la Trinca? Bé, clar, amb en Josep Maria Mainat, amb Antoni Cruz, com us veu juntar? Com es cou? Nosaltres ja érem junts. Ja érem junts amb un grup que jo vaig estar en dues etapes d'aquest grup. En una que eren els Vikings, en una que eren els Enfants Terribles, i després ja, els Enfants Terribles, al cap d'un any així, vam començar a fer les cançons de la Trinca i actuàvem en directe fent aquestes cançons. I aleshores què va passar? Que ens vam trobar que funcionava més el que estàvem fent en català que les cançons d'èxit que tocàvem. Doncs vam decidir tombar-nos cap a aquesta banda i mira, va ser la Trinca. Tot i així, tot ben motivat pel fet de que una gent d'un grup d'aquí d'Arenys, d'un grup de guitarres i tal de l'època, que hi havia l'Alejandro, en Rovirola... Clar, tu no els coneixeràs perquè tens 400 anys... Algun cognom m'ha sonat, Tens 400 anys menys, però ens van portar aquí, van venir a Sant Cebrià, que estàvem tocant pels turistes, dir, escolta, vosaltres no podríeu venir aquí, que volem muntar un rotllo als Seràfics, vosaltres i encara algun altre conjunt d'Arenys que trobaríem? Mira, encantats. I què hem de fer? Diu, home, hauria de fer alguna cosa en català, que no feu aquí, l'home de Cromalló, tot això. Vale. I ho vam provar. I ens vam quedar molt astorats de la quantitat d'èxit que teníem cantant en català. Dic, qualsevol canta en estranger, ja t'ho diré. Home, ara el panorama ha canviat bastant, estem parlant d'una època molt diferent, ara cantar en català... Tenim grups, tenim varietat, tenim estils molt diferents. Sí, llavors era avis, ara ets un avi raro. I sort que no te'n vas anar cap a sacerdot, perquè era una de les opcions que et vas plantejar, és a dir, tu anaves marista, cap a... Marista, és igual. Sacerdoci, vaja. És igual, l'únic que en que tu vas arribar a plantejar. Sí, plantejar durant 4 anys, que vaig estar estudiant en el seminari dels maristes, en els 2 seminaris dels maristes. Sí. El que passa que un tio doncs, fa 15 anys i té uns problemes orgànics que no soluciona amb ejaculatòries i, vaja, acaba fotent el camp, clar. Això és el que hi ha. Parlant clar i català, veus? Bé, home, ho he dit el més discret que he pogut. Home, clar, dintre el que cap. Doncs així va néixer la Trinca, com dius, vas passar per altres grups, vas anar experimentant. No has perdut d'humor per això, pel que veig, No, només faltaria. No, amb això ens hi morirem. Sí, hi ha sort. Humor que també ens va portar al món de la televisió, és a dir, més com l'entenem avui dia, més entreteniment, molt diferent, a trencar una mica amb tot el que es feia fins aleshores. Bé, però és que
en realitat, tothom l'entén. La televisió està en la part que en diuen entertainment. I és això, i no és res més. El que passa que els polítics se n'han apoderat des del primer dia. A Espanya hi va haver televisió perquè hi havia el senyor Franco que va fer esperar una emissora comprada de segona mà a l'exèrcit nord-americà a Alemanya, aquí a la frontera, sense deixar-la passar, perquè pogués debutar a Televisió Espanyola. Perquè a Catalunya haguéssim tingut una televisió nostra molt abans. I ja hi havia tot un edifici allà a sobre Barcelona, al Tibidabo, que nosaltres l'hem vist. Com que allà hi ha una quantitat enorme d'antenes, aquell castellot tenia totes les parets forrades de coure. O sigui, per fer la gàbia de Faraday, per poder-hi d'allò. I, bueno, per això, la política és la televisió. I llavors s'ha acabat el cuento perquè no deixen colar res més. El que passa que per entretenir mentrestant i no te n'adonis compte, doncs deixen fer alguna cosa d'entreteniment, però controlant-ho, naturalment. Que sigui bo per la moral, els bons costums i l'estabilitat del govern. Clar, m'estàs parlant d'uns principis del món de la televisió on segurament teníeu tot aquest control. Això vol dir que avui dia es manté aquest control? Mira, tot i que potser no som tan conscients? Et diré una cosa. Només hi ha hagut una època on no hi va haver cap control. O sigui, que va ser un control intel·ligent. O sigui, el que diu això és bo i això pot interessar o això no pot interessar. Així de senzill. És que no n'hi ha d'haver cap més. A l'època de la senyorita, de la Pilar Miró. En aquella època nosaltres vam començar, després havíem fet aquí el No passa res, 26 programes, i aleshores ell ens va dir, és que avui un programa, diu, com el vols, és que no n'hem parlat. Diu, res, com aquest que feu ara. I així el varen fer en castellà. El primer programa vàrem arribar pels punyeteros pèls a emetre'l, és a dir, el vam tenir... Que ja us tenien allà... Sí, el vam portar a Sant Cugat. Diu, coged dos motoristas que lleven una copia cada uno a Sant Cugat por si no se mata. I lo emitis des de Sant Cugat. No, bueno, això és una precaució habitual, Vull dir, no era cap bestiesa. I es va emetre sense aquella... No, tu no l'has visionado. Diu, bueno, i què? Aquest és el concepte. I aquest concepte no hi ha sigut abans i tampoc hi ha sigut després. Tinguem-ho clar. Però sempre, com dic, amb aquesta clau d'humor, perquè necessitem riure, no? Home, com a mínim és l'únic que ens queda, de vegades. A mi m'interessa molt més l'Homo Ludens que l'Homo Sapiens. Dir l'Homo Ludens almenys es diverteix, perquè si no, què hi fotem en aquest món? Home, és que no ho vull intel·lectualitzar, això, però és lògic que una persona que riu més, quan els alemanys tenen una cançó molt antiga i diu, die beste Mediziner ist noch das Lachen. Ha, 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 das Lachen. Ha, ha, ha. És una cançó collonuda, home. T'anava a preguntar si quan no estàs actuant també tens tota aquesta vitalitat i aquest somriure que amb el qual encares la vida. Bé, de moment veig que sí. Sí, però hi ha una cosa que no hem d'amagar. Una persona que actua té una obligació moral, la de que les 2 millors hores del dia siguin aquelles. O sigui, perquè els hi deus en el públic. I vull dir, has de tenir vergonya, has de tenir nervis, perquè no tenir nervis és una falta de respecte, i treballar. I escolta, com s'aconsegueix això, que passi el que passi, al moment de pujar a l'escenari, per dir-ho de manera simbòlica, tot això s'oblidi i es quedi a baix, a fora? Sí, bueno, és que això no ho poses tu. Això és una teràpia que funciona sola. O sigui, tu pots tenir un mal de queixal horrorós i a la que has pujat a l'escenari t'espassa i a més baixes de l'escenari sense mal de queixal. Això segurament té una causa orgànica que no conec, però segurament té una causa orgànica. Jo crec que és que la sang va més ràpid i tot plegat. Per tant, sana també, no? Sí, seguríssim, cura. A més, és bastant astringent. Tu, quan has de sortir a l'escenari, t'estàs telefonant a sobre i a la que trepitges fusta t'espassa. De fet, segurament vas gaudir molt de tots aquests anys d'escenari, però haver-hi un moment que per motius de salut precisament et vas haver de retirar. Però això no va ser a l'escenari. Jo a l'escenari no m'hagués posat mai malalt. No? No. Ja t'ho curava, clar. Sí. Jo em vaig posar malalt amb l'estrès de Gest Músic. Treballàvem 25 hores de 24 i no anava ni a dinar.
No, perquè era l'única hora que tenia la fotocopiadora i jo estava fent la quantitat més gran de treball que feia era de guionista. I clar, em fotia un tip, però ja m'anava bé, ja m'agradava fer-ho. Però, carai, és que arriba un moment que sí, vaig estar a 72 quilos, més guapo que un pinzell, però vaig rebentar, clar. És que, noi, no es pot estirar tant la corda. És la part que no s'explica mai, no?, de l'èxit, de la feina, de... Home, l'estrès, les hores... Que té inconvenients. Bueno, però això, quina feina hi ha que no ho tingui? Pitjor ho tenen els minaires, que retiren els 40 anys de silicosi. Vull dir, és molt més horrorós. Com afectava això a la família? A la família? Bé, en realitat no ho sé. Perquè, clar, no si no hi ets... En tot cas, va arribar un punt d'inflexió en el que vas dir, això no pot ser. Home, després d'una llaga d'estómac que em va portar a Calella i no a passejar, diguéssim, va tenir una variant, una vessant pràctica. Quan vaig sortir d'allà feia 3 dies que no fumava, estava fumant 80 cigarretes diàries, i vaig sortir d'allà, vaig estar 3 dies sense fumar, doncs ja no fumo més. I fins ara. I què vas fer durant aquest temps? O què has fet durant aquest temps? Perquè els escenaris després vas acabar tornant i la música i actuar i a cantar. Sí, les meves mariconades, jo com sempre, vull dir, és que jo crec que un home quan para es mora. De fet, ja vaig estar a punt fot 3 anys, però no va ser perquè m'hagués parat. En tot cas, no, de morir-se res. El que va fer és agafar forces i anys després va néixer La Brinca. Sí, és que clar, el de la trinca érem 3. La brinca són 2. D'aquí que canviem la inicial, amb en Pep Piques. Sí, senyor. En Pep Piques és un cantautor del Penedès. Ell és nascut a Vilafranca, viu a Sant Sadurní, però estiueja a Vilanova. I aquest disc que vàrem fer junts el vàrem dedicar al poble de Vilanova, perquè ens queia molt bé i, a més, el port de Vilanova s'hi jala molt bé. I això sembla propaganda, sobretot siguin des d'Arenys. Bé, des d'Arenys, des de Canet, des de Llavaneres, des de Sant Sí, Vicenç... no, ja ho sé, des de tot el món. Podem guanyar amics o amics a tot arreu, Des de tot el món, però això és Ràdio Arenys. Com vam treure aquest disc dedicat a Vilanova que es diu Cançons de Baix-a-Mar? Sí, és que a Vilanova hi ha un barri que és el del port, diguéssim, que en diuen a Baix-a-Mar. O sigui, com si el poble estigués a 400 quilòmetres, que està a 1 mil·límetre, però se'n diu així. Llavors el vam començar a gravar a mitjans de l'any passat, anant cap a l'hivern, que és una època bona perquè tens més gana, i allà al barri de Baix-a-Mar de Vilanova s'hi jala molt bé. I això us donava inspiració i era un bucle que no tenia aturada. Començàvem a gravar a les 11:45, a la 1 ja paràvem per dinar, i llavors a les 4, quan havíem acabat de dinar, el qual dona idea de com era el dinar, doncs anàvem a gravar una estoneta més fins a les 8, 8:45. Doncs anem a escoltar algun dels temes que va sortir com a resultat. Aquestes són unes corrandes que es refereixen a Baix-a-Mar, on hi ha reflectides les especialitats de la pesca. A l'ofici de la pesca no hi treballa cap gandul, m'acabo en la mar salada, qui vol peix que es mulli el cul. La gamba, l'escamarlat, el lluç de bou i l'escrita, els bous d'arrossegament, els treuen a cops de tita, la bròtola, la lluerna, el sorell, el rat que és or i alguna rossa o morena que corre per baix al port. A l'ofici de la pesca no hi treballa cap gandul, m'acabo en la mar salada, qui vol peix que es mulli el cul. De l'ofici del palangre
no se n'escapa ningú. Doncs la Brinca, amb aquests temes dedicats a Vilanova i la Geltrú, en aquest cas corrandes, i amb una essència de trinca que no te la pots treure de Vulguis dins. que no, clar, és que, carai, que fa el gos vell no pren gràcies noves. Ens has portat al treball i ens has dit només d'arribar. Jo no he venido a hablar de mi libro, he vingut a parlar de mi. Això mateix. No l'estem promocionant, Bueno, de fet... de mi sou vosaltres que voleu parlar, Home, i tant, jo no, per això et fem venir. Jo soc molt modest i em molesta molt bé de parlar de mi. M'agrada més parlar dels altres. Home, ja ho veig a les cançons aquí, de... qui vulgui peix que es mulli el cul. Clar, És una miqueta... ja s'ho faran. Clar que sí. Com dic, és un treball que és autodidat, que l'heu fet Sí. per amor a l'arte, que se'n diu, no? Potser? Bé, Us ha agradat, us ha motivat, sí. us ha inspirat... Bé, per amor a l'art i també per amor a divertir-nos una estona per fer-lo, com que som una colla d'amics els que ho fem, doncs venen uns àpats considerables en dimensió i tal, que allò no mata, però alimenta i engreixa. Quant de temps heu estat treballant en aquest disc? M'has dit a mitjans de l'any passat, Sí. entre dinar i dinar... No, res, o sigui que bé us ho heu passat... Poca estona, perquè les cançons ja les teníem fetes. Però com que ens ho fèiem tots nosaltres, doncs tampoc corríem. No, i a més, l'estudi on es feia era d'un dels membres, el qual feia que el problema econòmic no fos acuciant. Que no es comptés per hores, vaja. Això demostra per això que el que neix cantant necessita cantar, necessita treure tot el que porta dins, no? Passi el temps que passi. Jo crec que el que neix enfrontant-se d'una manera determinada a la vida continua fent-ho de la mateixa manera perquè és com se sent viu. I ja està, em sembla que no se li ha de buscar més cosa. Escolta, i veurem algun dia algun treball dedicat a Canet de Mar, per exemple? Ho veig difícil. Ho veig difícil. O a casa no hi juguem amb això? No, ara mateix no tinc amb qui fer-lo. Ara mateix. I tampoc m'hi mataria, Perquè és veritat... Mira, en una època determinada, quan érem la Trinca, per exemple, vam tenir molt més èxit a Arenys que a Canet. Traieu-ne les conclusions que vulgueu. Home, aquí tampoc es pot localitzar el sentit de l'humor, que ara, per exemple, ara que treuen 8 apellidos catalans, no, apellidos catalanes... Sí, 8 apellidos catalanes. Ja no sé, és igual, la segona part d'aquella pel·lícula, una de les crítiques que han tingut amb el tràiler, que no ha agradat gaire a Catalunya, és a dir que els catalans no tenim sentit de l'humor. Ho trobo bastant idiota, però bueno, em temo que en tenim molt més, per exemple, que els bascos, i que també tenen el seu sentit de l'humor, al tanto, que són una mica britànics, però amb retorçat. Els andalusos tenen un sentit de l'humor collonut, o sigui, n'hi ha alguns que saben explicar xistes, però n'hi ha alguns que et saben avorrir com un camell. Vull dir, vaja, que jo de la gràcia i la sal, alguns la sal haurien d'anar a buscar al Sàhara. Ja t'ho diré ben clar, vull dir, què vol dir que no tenim sentit de l'humor? Jo dic el que s'ha dit. Mira, hi ha hagut revistes humorístiques a Catalunya, sobretot revistes humorístiques polítiques, o sigui, coses avançades en humor, des de quan a Espanya no hi havia res. Per dir-te, hi havia una trinca, quan a Espanya no hi havia res. Doncs potser sí que érem una mica profetes. En tot cas, on sí que seguim posant una mica de sentit de l'humor i on sí que segueixes jugant una miqueta amb tota aquesta vessant de la teva personalitat és amb el grup Arpabrots. Això sí que ho podem dir, també, no? Sí, esclar que sí, és un honor. I a més fa molt poquet actuaven. Sí, bueno, i continuen actuant. No, són un grup de 3 nois, si a nosaltres ens diuen els nois de Canet, amb ells també els hi poden dir, perquè nosaltres en tenim ja 60 i ells només en tenen 49 però van venir a casa i van dir, escolta, nosaltres volem fer un grup. Tu què et sembla? Tu ens podries fotre un cop de mà, sí, jo encantat. No, és que tinc la mania de no dic mai que no a res. No, perquè, vull dir, si em puc divertir, per què no ho he de fer? I treballar una mica, probablement, sempre amb l'esperança, potser vana, d'endarrerir una mica l'Alzheimer, que mai se sap, perquè, clar, anar dient pilota, bicicleta, poma, no és la solució, és només un exercici. Llavors vam començar a treballar amb això, amb unes cançons. Jo tenia una cançó feta, el l'Urdangarín, la primera que es va penjar a YouTube, i dir, veure, canteu-me això. I vaig veure que junts, a l'Unis, sonaven molt empastats i que en realitat em recordaven una aula trinca.
Em dir, escolta'm, per mi està bé. Si ha estat bé 30 anys, per què no d'estar bé ara? Això sí, continua sent el barbut, pel que estic veient, en aquestes fotografies. No sé si per esclar. pebrots també. Ara les barbes estan de moda, potser t'ho treuen. Buah, no, jo, com que no em regeixo per cap tipus d'imatge, la meva imatge sóc jo com sóc en cada moment. I a qui no li agradi ja sap el que passa. Una imatge que molts ha quedat gravada. Miquel Àngel, ha estat un plaer tenir-te conversant i segurament ho podríem fer molt més, però deixem aquest bon humor, si et sembla, de la teva música. Marxem cap a Vilanova. Saps quina obra vaig sentir? Quina? Vaig veure a Menorca, que em va agradar molt, una que es deia La vella Helena, i no és cap al·lusió. Doncs mira, t'ha quedat tan maco que ho deixarem aquí. Joan, va, deixem una cançó de Baix a Mar per acabar aquesta secció i no el deixo parlar més perquè si no ha quedat perfecte. Adéu. Gràcies, Miquel Àngel. El meu avi va anar a Cuba per allà l'any de la Picó, però jo aleshores estava saltant de colló en colló i que el meu avi el d'algú estirés la vella Lola. Em sembla bé però més vist, em sembla bé però més vist que la rosa a la cassola. Perdoneu-me la immodèstia, però soc persona com cal. Ni ma mare era mulata, ni mon pare un federal, ni sortia de Jamaica arrombat a Nova York. Embarcat en un boler, embarcat en un boler, ben carregadet de rom, ni es carregava de negres, ni els anava a vendre a les illes, com feia la gent il·lustre, com el marquès de Comilles. I sabeu que mossèn Cinto li feia de capellà. És cosa que no s'explica, no devia confessar. La trobada de Calella m'agrada i les cançons me la sort que per darrere se't canvien ball de bastons i el puig per davant perpetri un paper tan sospitós com el de la baluarna, com el de la baluarna del canó de Palamós. I no ho dic per emprenyar ni tan sols per prendre el pèl, que això ja ho deia el meu avi, que era tiner.